Si no ho fan és perquè no es pot. Pues llavors el següent és que baixi el castell, ho diu una persona, ho decideix i es baixa. Però si tothom crida coses, al final es crea una situació d'estrès que ningú sap què està passant, no sabem si el que està allà... I ja m'està... Imagina tot el braç. És que jo